la vostra, la de Salsadella, és la que més fama té, la que més nom té, i la que eixa fama i eixa nom el té ben merescut per la qualitat i per les excel·lents condicions que ve Cristóbal a explicar. Jo simplement vull agrair-vos a tots els que feu possible esta fira. És cert que de fa 5 anys vam fer una aposta molt intensa des del govern provincial per intentar que els productes de la nostra terra tingueren el millor escaparate possible, que tingueren les millors fires, que tingueren els majors reconeixements, que tingueren una marca que els englobara a tots, com és la marca Castelló Ruta de Sabor, que tingueren en definitiva la possibilitat de que molta gent que a lo millor no veia en la terra una oportunitat per a poder tindre, tot i que fora, encara que fora un sobresueldo, per a poder tindre l'oportunitat de rememorar el que els seus avantpassats havien fet i donar-li valor a un producte que ens torna a les arrels dels nostres pobles, pues tot això ha permetit, gràcies a aquesta aposta, pues que avui la nostra província tingui viva la flama de molts productes al llarg dels 135 pobles, i un exemple claríssim, potser el més clar, és el que se viu en el cas de la cirera de la Salsadella. Que proveu les cireres fresques de la Salsadella i els productes derivats de la cirera. Que no tenen rabo, que estan més altres. Mira, ja n'hi ha més. Hi ha de gros, hi ha de pertinents. Thank you.